Això és l'Escaquiman. Et caracteritzes perquè dius les coses, doncs, com molt políticament incorrecte, no? Hi ha coses que la gent no vol sentir gaire. De fet, és que si no ja no caldria que ens hi poséssim. Per dir el de sempre, a la manera de sempre, ja tenim altra gent. Allò que deien, farem estructures d'estat. No només no s'han fet estructures d'estat, és que les que controlàvem i teníem de l'època pujolista s'han desmanegat. Els drets lingüístics són, és a dir, els drets no es poden jerarquitzar per mi. Els drets són drets, ja està. Si comencem a jerarquitzar-los, ja ens empantaneguem aquí, dir que hi ha drets de segona i drets de primera, d'allò. Per tant, necessitem que el Pol Gise, m'ho invento, tingui 50.000 euros només per fer continguts bons en català que arribin als joves. Sí, home. Que la Juliana Canet, en comptes de fer un programa de ràdio, que està molt bé, se la financi per fer productes només per les xarxes. En primer lugar, pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Si lo hago, me perdonáis. Això és un nivell de diglossa ja malaltís. I estàs còmode? Perfecte. Doncs benvinguts al nou Escaquimat i avui estic amb el gran Gerard Forés. Gerard, què tal? Com estàs? Encantat de ser aquí. Ha vingut aquí, s'ha acostat a Manresa des de Castellbisbal. Moltes gràcies per venir. Faltaria més i gràcies a tu per convidar-me. No. I benvingut al Bages. Què et sembla el Bages? Una comarca preciosa, teniu aquí una vista de Montserrat, tot i que jo també el veig, des del Vallès, des de la terrassa de casa meva també veig també la veus? Montserrat és patrimoni de la Catalunya central i el Baix Llobregat. I bé, pels que no et coneguin, Gerard, podries explicar així, grosso modo, a què et dediques, les teves funcions que vas a l'intersindical? Bé, jo soc llicenciat en Filologia Catalana i des dels 24 anys he treballat com a professor de català a secundària, fent classes amb nanos de primer, segon, tercer d'ESO, és a dir, nanos de 12, 13, 14 anys. I des de fa 2 cursos, aquest és el tercer, treballo per la Intersindical Educació, la sectorial d'educació de la Intersindical. I bàsicament em dedico a visitar centres, a resoldre problemes de mestres i professors i també faig de coordinador de la Comissió de Llengua de la Intersindical. És a dir, que em reuneixo amb la gent de Som Escola, de Pública i en Català, etc. Clar, jo quan em vaig adonar que aquest era un dels punts febles que havíem tingut l'any 2017, és a dir, poder portar el missatge independentista als centres de treball, vaig dir, m'he de fer de la Intersindical. I sóc aquí. Bé, i darrerament, Gerard, se t'ha vist bastant a TV3, a Tot es mou, el famós entrevista amb l'Albano Dante Fachin. Diguéssim que et caracteritzes perquè dius les coses, doncs, com molt políticament incorrecte, no? Hi ha coses que la gent no vol sentir gaire. De fet, és que si no ja no caldria que ens hi poséssim. Per dir el de sempre, a la manera de sempre, ja tenim altra gent. Per això l'irreverent del títol del llibre. Irreverent perquè vol dir que no fas reverències, és a dir, que dius el que molta gent no diu. No ets un català a l'ús, no gaire? Exacte, jo el que intento és transmetre una mica d'autoestima a la gent, que n'anem molt mancats, especialment des de la derrota del 2017. Per què els últims anys tanta correcuita amb la llengua si, de fet, ja fa temps que passa? Com és que ara de cop i volta, això, Gerard? Bueno, la llengua jo penso que sempre hi ha estat, perquè la llengua té a veure amb una cosa íntima i essencial de nosaltres, forma part de la nostra identitat. Per què ara correcuita? Exacte. Doncs perquè ens trobem en un període postprocessista o postprocés. Nosaltres ens pensàvem que ho teníem a tocar, que seríem independents i ja solucionaríem tots els problemes de la llengua, és a dir, dels nostres drets lingüístics, perquè quan parlem de llengua parlem de persones, La llengua catalana són 3 milions de persones que l'utilitzen habitualment a Catalunya, 1,5 milió al País Valencià, 400.000 a les Illes Balears. Això, la llengua és això, persones concretes que en fan ús, no? I clar, com que ens hem trobat que la independència no l'hem assolit i que ens hem fotut un mastegot polític, per dir-ho així... Ni una cosa ni l'altra, ara, no? Exacte. No tenim gaire llengua i Estat va molt, molt per llarg. Per això ara venen les corredisses, venen les presses, perquè ens hem permès el luxe en aquest país durant 20 anys gairebé de no fer allò que a mi m'interessa molt, política lingüística. A mi sempre em diuen, parles molt de política? Esclar. I de llengua? També, perquè ens ha faltat política lingüística. Perquè aquella frase que va dir, de mirar el nom, el Max Weinreich, d'una llengua és un dialecte amb exèrcit, podries explicar una miqueta la diferència entre dialecte i llengua? Si després també el tema de la diglòssia i si ja el català va cap a ser un dialecte. A veure, clar, dialecte filològicament vol dir la modalitat lingüística, és a dir, és una manera de parlar d'una llengua en una geografia concreta. Per exemple, el valencià és un dialecte del català,
o el parlar occidental, en el qual està inclòs també el valencià, és a dir, parlen molt semblant als de Lleida, perquè els de Lleida van repoblar el País Valencià, ja ho sabem, doncs també és un dialecte. Això seria filològicament un dialecte. Però com que molt bé dius tu, la llengua és poder, per això molts espanyols es permeten el luxe de dir vosaltres parleu un dialecte, perquè nosaltres parlem una llengua que no té un estat i, per tant, que no té poder. Fixa't una cosa, per exemple, fixa't si és important la política, que hi ha països que parlen la mateixa llengua, per exemple, el serbo-croat, i que en el moment en què s'han separat diuen no, ara parlem diferents llengües. A la religió. Exacte. El que els diferenciava allà, és a dir, els bosnians, els serbis i els croats parlaven la mateixa llengua. Uns eren catòlics, els altres ortodoxos i els altres musulmans. Però ara diuen que parlen llengües diferents perquè el fet de tenir un estat et permet fer anar les llengües una mica com tu vols. I després, per exemple, el català és un dialecte del llatí. Diguéssim, després el castellà... Sí, havies tret un tema que m'interessa molt, Sí, digue'm. i és... pot esdevenir el català un dialecte del castellà? Sí, perdó, també estava ben per aquí, sí. A llarg termini podria ser. Fixa't que això és el que ha passat a Galícia. És a dir, molta gent va a Galícia i ja no saben si es parla un gallec castellanitzat o un castellà galleguitzat. Allà es parla el que es diu el castrapo, no? Llàstima, sí. Quan una llengua s'assembla massa a l'altra i ja no és un tret d'identitat, al final què passa? Que s'acaba fonent. Jo penso que el problema del català no és ben bé aquest, encara. El problema és d'ús de la llengua i de prestigi, especialment a la franja més jove, que és el futur de la llengua. I el basc com està? A l'euskera, perdó. L'euskera ho té molt difícil per fondre's amb el castellà. Això és bo, hauria de ser bo, però per l'altra banda... D'altra banda, costa molt més als castellanoparlants aprendre euskera i tenen més resistències, els d'allà. És a dir, per això han tingut més dificultats a l'hora de fer-lo requisit a l'administració, a l'hora de fer-lo aprendre a les escoles, allà és més opcional. Poden triar, no? Exacte, poden triar les diferents modalitats educatives, no? El basc en aquest sentit, però, sí que és veritat que les enquestes indiquen que a nivell de llengua materna té una dinàmica ascendent. També és veritat que allà han tingut molta menys explosió demogràfica que aquí. Aquí la dinàmica és descendent. Amb aquest llibre de Cal aquí rebarem per la defensa del català, Gerard, o sigui, tu vas recollir tot un seguit d'articles del Núvol, oi? I el vas plasmar aquí en aquest llibre. Podries explicar una miqueta com va sorgir tota la pesca i anem entrant? Jo, de fet, el llibre neix d'una inquietud molt meva, quan jo exerceixo de professor a les Corts, que és un barri relativament catalanoparlant, 45-50% de catalanoparlants i allà, i al meu institut també hi havia aproximadament un 40% de catalanoparlants, i m'adono que per primera vegada en molt de temps, jo no ho havia vist mai, els alumnes catalanoparlants entre ells s'adrecen en castellà. Això quan jo era petit, jo vaig néixer a Figueres, a un barri molt castellanoparlant, era inimaginable. L'Eduard i jo ens parlàvem en català, tot i que la majoria era bassegadorament castellanoparlant. En canvi, al meu institut, el Josep i el Pere es parlaven en castellà. Què vol dir això? Que ja no és un tret d'identitat al català i que no s'autoreconeixen entre ells o no li donen prou importància. I vaig dir, escolta'm, he de pensar què coi ens ha passat els últims 10-20 anys per arribar a aquest punt. I a partir d'aquí surten diversos articles que els hem aplegat en aquest llibre. Et carregues molt a la CCMA, a la corporació TV3, Catalunya Ràdio, te'ls carregues molt. Podries explicar això una miqueta per què te'ls carregues tant? Bé, perquè jo penso que són una estructura d'estat, són una de les 2 o 3 grans estructures d'estat que teníem. Allò que deien, farem estructures d'estat. No només no s'han fet estructures d'estat, és que les que controlàvem i teníem de l'època pujolista s'han desmanegat. Quines són? L'escola, ara sabem que la immersió no ha estat tal, teníem els mitjans públics i teníem els Mossos, que també hem vist que ara es dediquen a perseguir independentistes, no? Quin és el problema de la corporació? Que és un gran transatlàntic amb 2.300 treballadors que havia de néixer no per reflectir la realitat, sinó per transformar-la en positiu. Que és molt diferent. Que és molt diferent. Que no fos mimètic, exacte. Que no... Exacte. I clar, hem acabat tenint una corporació que el que fa és reflectir, especialment els seus presentadors, la diglòssia del carrer. I a mi això em sembla inacceptable. I a més, tenim una corporació que el que va fer l'any 2012, ho he dit moltes vegades, és carregar-se el canal juvenil. Com pretens que els joves s'identifiquen amb la llengua si et carregues els seus espais de referència audiovisual? Hi ha 30 lingüistes i tenen gaire feina o com va? El problema no és que hi hagi 30 lingüistes o no. És igual si n'hi ha 30 com si n'hi ha 25. El problema és l'autoritat interna que ells tenen. Ells tenen molt poca autoritat interna.
les grans figures de la casa no volen que els hi vagin allà, els hi passin el report dient en què s'han equivocat, i per tant, si no poden fer això, la seva feina és bastant sobrera. Fixa't una cosa, fins fa 5 o 6 anys, els telenotícies, etc sempre utilitzaven la paraula escorcollar, que és una paraula que a mi m'agrada molt. Ara diuen registrar. Per què? Estan fent servir un model de català que cada cop s'assembla més al castellà. Li estan dient a l'espectador, ui, el català és complicat per tu, en comptes de donar-te un model no complicat, sinó català, original, doncs el que fan és fer-lo assemblar més al castellà. Jo penso que això no és necessari, perquè TV3 ha nascut per transformar la realitat. Fa 40 anys tothom deia Busson i ara diem bústia. Si haguessin seguit aquest mateix criteri, doncs potser no haurien... Molts verbs en català, aquests escampar, esmorteir, esmunyir-se, tots aquests es van perdent. Aquests que són tan catalans es van... Perquè jo penso que la diglòssia ha entrat dins d'aquella casa i hi ha molts presentadors o gent que hi treballa que veuen l'original flavor del català, el veuen ridícul. Això és un símptoma de diglòssia. Si tu veus ridícul i penses que la gent se te'n riurà per utilitzar una paraula, doncs no estàs fent la teva feina, no és la funció de TV3. Clar, hi ha paraules, però Gerard, que sí que a vegades, per exemple, el verb assabentar-se. Clar, és enterar-se. Jo no conec gairebé ningú que faci servir assabentar-se al carrer. Però és que jo mateix intento no dir enterar-se, però tampoc vull dir assabentar-me perquè no em sento còmode dient assabentar-me. I ho dic d'una altra manera, sense dir enterar-me ni assabentar-me. Adonar-me, potser, no? No sé com m'ho faig, però dic d'una altra manera, però no dic ni una ni l'altra. Bueno, sí, perquè... a vegades adonar tampoc quadra. Dic, sí, bueno, ho vaig saber en aquell moment, saps? Sí. Això és més diglòssia, és més del mateix. És diglòssia, però no te'n pots culpabilitzar tu, perquè la diglòssia és una cosa tan sistèmica i que mamem tant al llarg del nostre dia a dia que al final nosaltres no en som culpables. És que en som víctimes del sistema tal com està muntat. Perquè tots els inputs que rebem ens porten cap a la diglòssia. S'ha de ser molt fort, s'ha de ser un Jordi Badia, per dir-ho així, o altres lingüistes per no caure en aquests usos diglòssics. Clar, i això aquí, a llarg termini o a curt termini, com es va solucionant? Els lingüistes, com ho veieu? Quines solucions veieu? Jo el que no veig gens clar és anar corregint la gent. És a dir, la meva feina com a professor de català no és anar pel carrer o a Twitter corregint la gent. Sí que ho he de fer jo, perquè em paguen per això, amb els meus alumnes a classe. Jo els he de dir, mira, escolta'm, això no està bé, ho hauries de dir així. És que si no ja plegaríem. Si no ja podem plegar, exactament. Jo penso que els mitjans públics, ells sí que han de donar un model de català vàlid i no castellanitzat. Que no vol dir un català joc floralesc, ausiàs marquiar del segle XV. Exacte, que la gent es confon. Que la gent s'hi pugui identificar, però que a més sigui típicament català o originalment català. I no només això, és que els mitjans públics també han de crear nous mots per tal d'allò. Per exemple, jo no entenc que un mitjà públic digui tuit i no piulada. Una piulada és una adaptació perfecta del tuit en anglès, no? L'ocellet que piula. Doncs jo penso que TV3 ha de dir piulada i no tuit, i ho ha de promocionar. En aquest cas és perfectament vàlid. I després, els polítics. Els últims polítics, o no sé des de quan, què fan els polítics? No ho estan fent bé? No hi ha hagut política lingüística. De fet, el tripartit, per exemple, els dos primers tripartits, van fer lleis, van legislar sobre la llengua. Això era l'any? Quin any era això? L'any 2009-2010. Ells van fer la llei del Codi de Consum, que no s'ha aplicat. És a dir, que en teoria els productes haurien d'estar etiquetats com a mínim en català. Per tant, això vol dir que el Mercadona hauria d'etiquetar en català, i ja veus que no ho fan. Van fer la llei del cinema, que va passar pel Tribunal Constitucional i que estableix que un 25% de les emissions de les projeccions a sales haurien de ser en català, són un 3%. Vull dir que tu pots legislar tant com vulguis. El problema també és el compliment. La immersió mateix. Ara ens ha patat els morros amb el del 25%, però jo li dic a la gent, és igual això del 25% i el que diguin els papers. L'important és en quina llengua es fan les classes i com aconseguim que els profes ho facin. Perquè tu pots tornar al marc legal anterior, que en teoria deia que el català era la llengua normalment vehicular, però és igual, si els col·les no continuen sense haver-hi control i sense haver-hi formació sociolingüística dels profes, que entenguin per què ho han de fer, és igual el que digui la llei. L'important és la realitat. Diguéssim que es fa una llei que és que tampoc si no es compleix no passa res, doncs per què l'han de fer, no? Clar. Diguéssim. És a dir, les lleis si no tenen règim sancionador i la gent hi dona suport, que això ho deia ahir en un article a Núvol, el que es deia la immersió i l'entorn, si la gent no hi dona suport actiu, i més si no ets un estat, no hi ha manera d'aplicar-les.
I això és el que ha passat amb la immersió. La immersió per què no s'ha dut a terme? Doncs perquè a les famílies no els interessava prou, els mestres tampoc, els claustres, no tots els col·les, alguns col·les sí que l'han fet, i l'han fet bé. Els inspectors no han fet la seva feina i els polítics, flors i violes i tot va bé. Tu, Gerard, tu que vius per la zona de Barcelona i has treballat a les Corts, realment hi ha nanos que no sàpiguen parlar un català correcte, diguéssim? N'hi ha molts. Sí, sí que n'hi ha. De fet, molts nanos s'incorporen tardanament al sistema educatiu, arriben amb 10-12 anys i mai acaben sabent parlar català. Amb les aules d'acollida no en fem prou, perquè després l'entorn del centre, la llengua vehicular entre els alumnes és el castellà. I són nanos que després amb 16 anys deixen d'estudiar i no saben parlar català molts. I al revés, realment, n'hi ha algun o no? No hi ha cap cas a Catalunya de nano de menys de persona, et diria, de menys de 60 anys que sigui monolingüe en català. És a dir, la meva àvia, que es va morir ara fa poc amb 99 anys, ell era monolingüe en català, no sabia parlar castellà. És a dir, fixa't el procés, en 3 generacions, el procés de substitució lingüística. Perquè abans eren doncs, la gent més culta o els mossens, no? Eren els funcionaris. Els funcionaris parlaven castellà, la Guàrdia Civil, tu has dit molt bé, els mossens, els funcionaris de l'Estat, però el poble continuava parlant català. La demografia ja ha jugat, per exemple, als anys 20, quan es va fer l'exposició universal, això és conegut, van venir molts murcianos a construir, que es van instal·lar a l'Hospitalet. Les segones, les terceres, de fet, de vegades, la primera generació i tot, es van integrar perfectament, tot i que el català no era present al sistema educatiu. També és veritat que en aquella època no tothom anava al col·le, no era ensenyament universal com ara, però s'integraven amb normalitat a la catalanitat. Però clar, quan arriba un punt en què tu ets minoria de parlants al teu país, la cosa se't complica. I més si estàs immers en un procés tan homogeneïtzador a nivell mundial com és la globalització. És a dir, no és només Espanya, és que és la globalització i el nou paradigma mundial. Clar, en parles molt, sempre dius molt això, la globalització. La globalització també hi entra, doncs, encara que soni malament això, la demografia, la immigració, no? La immigració, bueno, tu dius que el català ha de ser interracial, claríssimament, però creus que acaba sent més bona o més dolenta o és el que hi ha? Jo no la jutjaria negativament. De fet, si bé immigració és perquè la natalitat és baixa, no hi ha recanvi generacional, perquè fan feines que la gent d'aquí no vol fer, és a dir, tampoc els pots culpabilitzar perquè ningú ve aquí a Catalunya a liquidar el català. Ningú ve amb aquesta mentalitat. Ells es troben en una societat manicomialment diglòssica, és a dir, que està acostumada a parlar, a canviar de llengua. De fet, molts independentistes t'ho diuen, no, li he parlat en castellà per educació. Si parlar castellà és educació, aleshores tu estàs dient que és natural no parlar català a Catalunya i, per tant, que el català a llarg termini ha de desaparèixer. No? I, per tant, ells palpen molt bé el que es troben. Es troben en una societat lingüísticament no empoderada, amb una molt baixa autoestima, i, per tant, el fet que vingui gent de fora rebaixa exponencialment l'ús del català? Sí, però també és perquè els usos lingüístics i els poders públics no fan prou perquè aquesta gent aprengui català. De fet, ells ocupen llocs de feina precaris, molts d'ells cobren 1.000 euros per treballar 12 hores i tu no li pots dir a les 10 de la nit vés-te'n al consorci a aprendre català. I més encara, si no sé, si venen de Sud-amèrica que parlen el castellà, doncs no es posaran a l'esquena un altre problema d'aprendre una altra llengua, si, tal com dius, ja treballen 12 hores. Ho farien si tots els catalanoparlants s'hi adrecessin en català. Això ho farien. I n'aprendrien més ràpid. N'aprendrien perquè, de fet, els sud-americans, a moltes zones de Catalunya, els fills parlen català. Clar, del col·legi. A les zones més complexes, no. A l'Hospitalet i a l'àrea metropolitana, no. Però molts llatinoamericans a Vic o a altres llocs d'Osona, per exemple, sí que parlen els fills en català. I alguns dels adults també. Per tant, l'entorn hi fa molt. Quan l'entorn és desfavorable, o hi ha un gran nivell de consciència dels catalanoparlants que estan en minoria, o llavors tot va marxar enrere. Amb el tema de la diglòssia vas escriure un article que es deia Diglòssies estel·lars. Hi ha 2 casos que m'agradaria comentar. Un del govern de la... no me'n recordo del nom, el tinc apuntat aquí. De Victòria Alsina. Podries explicar això com una miqueta aquest cas de la Victòria Alsina? Sí, un moment. Clar, és que de fet jo penso que els nostres polítics són un reflex dels ciutadans. Ells haurien de ser l'avantguarda, ser referents lingüístics, però ens trobem que aquest no és el cas. Hem volgut fer la independència amb un nivell de diglòssia estel·lar, com dic a l'article. Ell el que va fer és reunir-se amb els cònsols de Barcelona, que de fet alguns cònsols fan piulades en català. El cònsol de la Xina, si busques el seu Twitter, fa piulades en català. El president de l'Espanyol és xinès i parla català. Correcte. I ella, en comptes de... ella o el govern, en comptes de donar-los orellera a qui no ho entengués i fer traducció, que dius, tampoc està tant, això ho feien a TV3 als anys 80, va dir 2 frases en català i després tot el resta en castellà. I els hi va dir
que volia ser un estat independent. Però ho fas fent servir la llengua de la identitat que tu dius que no és la teva. Per tant, això és una contradicció i estàs enviant als cònsols un missatge que no és el Un correcte. missatge subliminal, inconscient. I després hi ha l'altre cas que és molt divertit i posaré el vídeo ara. Deixeu-me un poquet que parle del meu poble. Deixeu-me que parle un poquet de Vila-real. Hablo en castellano, como queráis. Perfecto. Buenas tardes a todos. En primer lugar, pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Si lo hago, me perdonáis. Clar, això és un nivell de diglossa ja malaltís. València, què hem de fer ja? València, l'Alguer, la Franja de Ponent, me'n deixo algun. Catalunya Nord, tot això ja ho donem per perdut ja? O com està la cosa realment? Jo penso que no és el llenguatge adequat, entre altres coses, perquè nosaltres ens hem mirat per damunt de l'espatlla molt temps al País Valencià, però els problemes que ells tenien fa 15 anys, ara ens trobem que els tenim aquí. És a dir, al País Valencià hi ha un 30% de parlants habituals del català. Aquí en tenim un 36%. Vull dir que no estem molt disparats ni molt per damunt. Tu al País Valencià tens pobles com Xàtiva, de 30.000 habitants, que un 80% de la gent parla català. Aquí jo no conec gaires pobles de 30.000 habitants que parlin un 80% de català. Aquí potser sí, no, Manresa 80%. A Manresa no. Ja no, tampoc, no. Jo diria que no. En tot cas, sí que és veritat que la capital fa molt de temps que la tenen fotuda, que hi ha hagut substitució lingüística, a València ciutat, a Alacant encara més, hi ha un 3% de catalanoparlants, a Alacant, habituals. Però clar, tu ara vas a Barcelona i dius, tampoc és que estiguem massa millor. Per tant, jo no sóc partidari de dir-los als valencians, vosaltres no esteu bé, us donem per perduts. No, donar per perdut volia dir això, que realment hi ha alguna solució o ja va de capa caiguda. Sí, l'única solució és prendre consciència, jo sempre ho dic, l'única solució no és només l'Estat, perquè l'Estat no sabem si el tindrem ni quan el tindrem, sinó prendre consciència. Allò que se sol dir, una llengua no desapareix si els seus parlants no ho volen. Això és més real que mai. És a dir, en aquest món ningú et pot obligar a parlar una llengua que tu no vulguis. El que passa és que el problema que ens trobem és que els pitjors fantasmes sempre són els que tenim dins nostre, són els que ens terroritzen més, els que ens fan més por. De fet, nosaltres mateixos, de vegades quan veiem algú amb una pigmentació de la pell diferent, ja comencem parlant en castellà. Potser aquella persona ha estat adoptada. Potser és una persona de la Xina que porta 30 anys aquí i que és catalanoparlant. Per tant... I Catalunya Nord, abans tenien un corresponsal, no?, de la televisió. El Pere Codunyan. Tampoc n'hi ha ja. No. De corresponsal, allà, res. De fet, hi ha 2.300 treballadors. 2.300, 2.300 a tota la corpo. Que no, 310 milions de pressupost enguany. 310 milions enguany? Per TV3, Catalunya Ràdio... 324 digital, etc. També tenen algun TikTok, tenen Instagram, tenen xarxes, tot i que no fan gaires continguts directament a xarxes. El que fan moltes vegades és reproduir l'analògic a les xarxes. Saps què costaria tenir un corresponsal a Perpinyà, que allà no saben parlar castellà? 50.000 euros, ja està. Que bé, és el que cobra potser molta gent a TV3 sense fer... I no és tan important pel català, no? De fet, abans en parlàvem, quan van tancar el 3XL, ho van fer per estalviar-se 12 milions d'euros. I, de fet, el 3XL hi van fer una de les sèries més conegudes de la història, i també hi van fer Breaking Bad. És a dir, sèries com Breaking Bad les van fer en català doblades al 3XL, al vespre el feien. És a dir, continguts realment novedosos i atractius pels joves. Tot això s'ha perdut. Ells van decidir salvar l'Esport 3, perquè tenien una redacció amb 150 treballadors que els apretava molt, però jo penso que ser polític és prendre decisions doloroses i saber que és el que li convé més a la teva comunitat lingüística. Ells no. Ells van salvar l'Esport 3. De fet, no haurien d'haver tancat cap canal, Si cal, haurien hagut de fer una aportació extra. Però es van pelar el 3XL i van salvar l'Esport 3. Això ha estat molt lesiu per la llengua entre els joves. TV3, per exemple, sèries que fan com Merlí, creus que realment també repercuteixen d'una forma negativa al català? Perquè dius que això, que parlen un argot, que reflecteixen més el carrer i ho exageren i tot per ser més guais, no? Sí, això és una mostra de diglòssia. De fet, el guionista de Merlí més d'una vegada ho havia dit. És que només els puc fer parlar així. No, no. La teva feina no és reflectir la realitat. La teva feina és fer sortir nanos guais que parlin un català correcte i no encarcarat. No encarcarat. Jo no estic proposant un model de català del segle XIX. El que estic dient és, ei, espavileu-vos, agoseu la vostra ment i feu servir un català que sigui col·loquial, però que a més no estigui tan castellanitzat, perquè jo soc profe a l'àrea metropolitana, i tan malament com alguns personatges de Merlí, ja et dic jo que no el parlen. No cal.
Clar, de fet, molta gent al Bages segurament deia, ostres, jo no parlo aquest català. Bueno, Segur. no tots els joves parlen igual. Per tant, sí, tu vols reflectir un institut de Barcelona, em sembla molt bé, però tu també t'adreces a tot el país. Què creus d'això, estic amb TV3, això de despolititzar TV3 que han dit que faran ara amb la nova direcció, creus que això també ja és una altra estacada del català, una miqueta? També... Jo penso que despolititzar TV3 em sona una mica a Ciutadans, ells ho havien demanat, despolititzar. També és veritat que s'ha abusat durant molt de temps del tema del procés, el tema del procés ja no dona per més, però és que no ho han fet despolititzar TV3, és a dir, han fet fora, per exemple, la Pilar Carracelas i l'Albano Dante Fachin, però hi han posat altra gent que té carnet de partit en el seu lloc. Per tant, no han despolititzat TV3. El que han fet és posar-hi gent més afí als seus postulats, no? L'altra cosa és, evidentment, TV3 ha de tenir molt més entreteniment i s'ha de costar molt més als joves. De fet, l'edat mitjana dels espectadors de TV3 és d'entre 55 i 60 anys. Això no és útil per transmetre la llengua intergeneracionalment. Han de fer molt més entreteniment jove i de més qualitat. Això no vol dir despolititzar-la del tot. De fet, no ho fan ni ho faran. Però, bueno, clar, han fet Eufòria, no? Està bé Eufòria, alguna coseta així, però encara costa una miqueta, no? Fixa't una cosa, Eufòria és com una operació triunfo que arriba 20 anys tard. Sí. A mi no m'interessa una corporació mediàtica que arriba 20 anys tard al futur. És a dir, quan jo veia Operació Triunfo, jo estudiava a la Vila Universitària de la UAB i encara pentinava cabells. Val? Actualment ja veieu com estic. Per tant, Eufòria fa molt tard. Com pot ser que facin... És a dir, a l'hora de tocar la tecla correcta arribin 20 anys tard i ens haguem de congratular de que per fi facin un programa juvenil que connecta amb els joves. Jo me n'alegro que hagin fet Eufòria, però és que arribem molt tard. I aquests productes s'han de multiplicar. I no només a nivell analògic, sinó també a nivell de... Ja s'està fent, a nivell de concerts arreu del país, a nivell de TikTok, a nivell d'Instagram, anar a buscar els joves allà on són. Doncs anem on es mouen més els joves, a les xarxes socials. Gerard, tu com veus les xarxes socials, com les veus i com pinten? Creus que algú hi hauria de fotre mà? Algú vull dir, els que manen? Què hi faries tu? Tu si fossis conseller de la Generalitat, què faries? A veure, jo molta gent t'hi vol, em sembla, Jo soc professor i jo em dedico a pensar coses d'aquestes, però jo no m'hi veig fent política. Encara no. Jo el que sí que faria és, evidentment, abocar recursos directament a les xarxes socials. És a dir, les xarxes socials de la corporació, per exemple, es nodreixen molt, com em deia abans, del que es fa a nivell analògic. No. És a dir, no hi ha ni un sol milió d'euros que vagi dedicat a youtubers o influencers directament a la xarxa, que és on són els joves. Els joves et poden mirar analògicament a Eufòria, d'acord, però els joves molts ja no miren la tele. I, per tant, necessitem que el Pol Gise, m'ho invento, tingui 50.000 euros només per fer continguts bons en català que arribin als joves. Sí, home. Que la Juliana Canet, en comptes de fer un programa de ràdio, que està molt bé, se la financi per fer productes només per les xarxes, a tantes xarxes com calgui, Twitch, TikTok, Instagram, on sigui. I quan parlo d'ells, parlo de molta altra gent, per exemple. Són els que més, el noi i la noia que en tenen més. La Berta Roca, per exemple. La Berta Roca, ara la tenen adolescents, l'estan explotant i l'estan cremant moltíssim. Si tu mires el TikTok d'adolescents... TikTok no conec, però bueno... Un 90% dels vídeos són de la Berta Roca. I dius, no, és que no es tracta de crear 2 o 3 estrelles i de socarrimar-les. Es tracta de crear una constel·lació, un star system, que hi hagi molta gent fent molts continguts molt diversos perquè cadascú trobi el nínxol que li interessa. És a dir, necessitem gent que parli com la Berta Roca, com la Juliana Canet, com el Pol Gise, però necessitem canals de cuina en català. Com que sabem que els nostres joves no ho poden monetitzar, perquè monetitzar les xarxes en català en una comunitat petita és molt complicat, de fet, em sembla que per cada 1.000 reproduccions a YouTube, imagina't, són 4 euros. Sí, però has de tenir, però hi ha més requisits abans. Has de tenir seguidors, has de tenir no sé quantes visualitzacions, però 1.000 visualitzacions, que ja en són moltes a YouTube, són 4 euros. Per tant, si tens 10.000 visualitzacions, guanyes 40 euros. Aquí és la corporació que ha de corregir les inèrcies del mercat, que ha de dir, no, tu ets bo, tu arribes a molta gent, jo et dono diners perquè facis això. Això és exercir el poder. Sí, i després, quan ja els paga algú, ja no perden llibertat? Clar, aquí es tractaria de deixar-los dir el que volen.
amb uns límits, de vegades hem sentit autèntiques bestieses, no?, d'alguns creadors que dius, tu podries haver estalviat, perquè aquí del que es tracta és de caçar ratolins, no de ser irreverent per ser irreverent. Nosaltres hem de caçar ratolins i, per tant, no hem de ser políticament correctes, especialment amb els joves, perquè l'edat juvenil, adolescent, és una edat rebel, però tampoc ens hem de passar de frenada. Es tractaria de donar-los llibertat creativa, és a dir, no xuclar-los en excés dins del sistema, però al mateix temps finançar-los. Per tant, aquí hi ha un joc d'equilibris que hauríem de saber trobar. Fixa't una cosa, TV3 va donar 60.000 euros a un programa d'influencers que era mig any. És a dir, mig any que pagaven 60.000 euros a una productora per fer... Això, 60.000 euros, quan tu tens 300 milions de pressupost, vol dir que no estàs fent la tasca que toca i que no hi confies prou. I que no serà de qualitat, tampoc, no? Exactament. I ara el tema xarxes, clar, ara mateix com el veus? Perquè és quasi nul, no? O sigui, el tema xarxes en català està mort, no? Gairebé. Precisament l'espai aquest de TikTok hi ha molts creadors, 40, 50, 60.000 seguidors, hi ha molt de bull, YouTube costa més, però a TikTok hi ha molt de moviment, és a dir, la xarxa de tiktokers en català té molta potència. Són vídeos curtets, d'un minut, un minut i mig, autoproduïts, i que a més l'algoritme funciona bastant bé. Perquè quan mires diversos vídeos en català et van sortint molts vídeos en català, no? L'algoritme de TikTok funciona molt bé. Però clar, no en fem prou amb això. És a dir, necessitem professionalitzar-ho, perquè si no, aquests joves que ara fan vídeos d'èxit, el dia de demà, quan trobin una feina o tinguin fills, ho deixaran córrer. Ho deixaran córrer, o ho faran en castellà, o... Clar, aquí hi ha la qüestió aquesta de la diglòssia. Molta gent es pensa que pel fet de fer vídeos en català acabaran vivint a Beverly Hills. I llavors és quan ve la pinya. El que és molt trist és tenir catalanoparlants que fan continguts en castellà i que al final tenen 50 visualitzacions. I dius, poder t'estàs equivocant. Tornant als drets lingüístics, al llibre esmentes el tema de la Rosa Parks, d'algun altre tema així d'aquestes lluites. Creus que és exagerar això de Rosa Parks o creus que el dret lingüístic realment és igual d'important que qualsevol... Els drets lingüístics són... És a dir, els drets no es poden jerarquitzar per mi. Els drets són drets. Ja està. Si comencem a jerarquitzar-los, ja ens empantaneguem aquí, dir que hi ha drets de segona i drets de primera, d'allò. Evidentment, la situació dels catalanoparlants a Catalunya no és la mateixa que la dels negres a Alabama. Això és evident, no? És a dir, allà... Però també és veritat que tu, per poder declarar català en un judici, tens por que el jutge et sigui desfavorable. Que no t'entengui bé. Això és greu, És a dir, tenir por que un jutge, un funcionari de l'Estat, per usar la teva llengua al teu país, et pugui jutjar més desfavorablement és molt greu. Aquí reporto un cas d'una noia que estava avortant i al moment, mentre avortava, li van dir «háblame en espanyol». Això per mi és tan greu com dir-li a la Rosa Parks «tu aquí no hi pots seure perquè ets negre». És a dir, li està dient a la noia, tu estàs avortant, m'estàs parlant en la teva llengua, evidentment jo t'entenc perquè és una llengua llatina, si jo entenc el portuguès, ella entén el català, punt i final. Sí, si el vol entendre, sí. No, l'entén, el que passa és que ella vol imposar el seu supremacisme lingüístic, no? Fins i tot quan la noia està avortant, que això és greu, no? No, era a València, sí que l'entenia, València, clar, evidentment. 100%. L'entenia perfectament. Aleshores, ens trobem amb casos extremadament greus? És a dir, sí, hi ha hagut gent que els CAP, els centres d'atenció primària, se'ls ha dit jo tu no et penso atendre si parles català. Això és un cas de discriminació gravíssim. A mi el que em molesta molt és que hi hagi partits que es fan dir d'esquerra que consideren que això no té una extrema gravetat i que es manifestin més per una pintada esbojarrada que puguin trobar un dia que no pas per casos concrets de discriminació com aquests. A Espanya, la discriminació lingüística és estructural. No només amb el català, també amb el gallec, també amb el basc. Espanya és la història d'una desigualtat lingüística flagrant. El seu somni humit és homogeneïtzar l'Estat i convertir-lo en nació. Com que aquí hi ha hagut resistències, aquesta és la seva gran frustració, la seva gran ferida. Què passa? Que la globalització tenen una finestra d'oportunitat per aconseguir-ho si la comunitat lingüística catalanoparlant no és prou forta. I com és que parla ara menys en català que quan ens acostàvem més a l'època de Franco i tot això, doncs? Bueno, això és per qüestions demogràfiques. Clar, hem passat de 5,7 milions d'habitants a Catalunya a 7,8 milions. Ja et dic, la gent que ha vingut aquí a treballar, han vingut a fer feina. Sí, no... També és veritat que tenim un model econòmic tòxic. El model econòmic a què es refereix? Per exemple, viure del turisme. És a dir, està demostrat que el turisme massiu el que fa és baixar el PIB per càpita. Anem a Barcelona ciutat. Sí, no cal anar a Barcelona. Pots anar a Lloret,
pots anar a Salou, pots anar a tota la costa catalana excepte les Terres de l'Ebre, que encara aguanten una mica. Sí. Per tant, això és un model que s'ha potenciat des d'aquí, que ningú ens obligava a portar-lo a terme, perquè les competències d'urbanisme són de la Generalitat, i per tant, si hem destrossat la nostra costa després del franquisme, durant el franquisme ja es va destrossar una mica, ha estat una mica perquè nosaltres des de l'autogovern així ho hem volgut. Perquè hi havia pressions del gremi d'hotelers, per tot el que tu vulguis. Però, evidentment, això ha perjudicat el mercat laboral, que s'ha creat, i, evidentment, de retruc, ha perjudicat la llengua i els usos lingüístics. Quants llocs tu no has anat, o bars o el que sigui, que no t'han atès en català i que t'hi has sentit discriminat? Això també ho hem fet nosaltres. I Barcelona, ciutat que diguéssim que hi viu tanta gent que és molt important el que passa allà, ens agradi o no. Barcelona és bona o dolenta pel català? Jo penso que Barcelona com a tal ni és bona ni dolenta. És a dir, des de comarques se sol dir ui, els de Barcelona, que poc que es parla català. I jo els dic, no, perdona'm, és que vosaltres, en el poblet de 100 habitants, quan us ve una persona nascuda fora, un al·lòglut, també canvieu de llengua. És a dir, la diglòssia és a tot el país, no és a Barcelona. A Barcelona per què es parla menys català? Doncs perquè hi ha més volum migratori d'altres llocs. Si n'hi hagués tant, m'ho invento, a Callús es parlaria tant castellà com a Barcelona, si les proporcions fossin les mateixes. Per tant, a mi em fa molta gràcia quan diuen a Barcelona no parlen català. Bueno, però vosaltres, quan venen nouvinguts, en comptes d'integrar-los i d'oferir-los la nostra llengua, també canvieu el castellà. El que passa és que les proporcions demogràfiques són diferents. Què ens estem trobant a Barcelona? Doncs que per qüestions immobiliàries, neoliberals, etc., s'està especulant amb el mercat de l'habitatge, Airbnb, hotels, etc. Estan pujant els preus dels pisos i molts catalanoparlants que han nascut allà, especialment joves, quan fan el seu projecte de vida, han de marxar fora de Barcelona, perquè no es poden permetre pagar-se un pis a Barcelona. Què passa? Això redueix el percentatge català a Barcelona? Evidentment. Si mentrestant et ve gent que fa feines precàries, que tenen pisos pasteres on hi ha 10 persones i que evidentment no tenen les condicions de vida per poder aprendre català, aleshores baixen picat i exponencialment el català a Barcelona. Els teus marxen i en venen d'altres que no aprenen el català perquè no es donen les condicions. Aquí em parles del llibre. Moltes coses que parlem més o menys estan en aquell llibre molt ben explicades, però em parles d'això, que aquí ens fa cosa dir que som nacionalistes, no? I vas a Galícia o al País Basc i no passa res per dir el Partido Nacionalista Vasco, no? En canvi aquí, doncs no, la natio no? La nació no volem. Fa 20 anys aquí tothom es deia nacionalista, perquè no eren independentistes, segurament. Però és que avui dia independentista és que no vol dir res. És a dir, independentista què vol dir? Aquells que estan tot el dia pensant en fer Barcelona World i no en polítiques lingüístiques? Què vol dir exactament independentista? Perquè independentista avui en dia se'n diu qualsevol. Nacionalista, per mi, és una manera d'omplir de contingut la voluntat aquesta de continuar sent nació i, per tant, de defensar els nostres drets. I ja et dic que el meu nacionalisme és un nacionalisme obert i integrador. No és un nacionalisme agressiu, entre altres coses perquè no ho pot ser, perquè el nacionalisme agressiu gairebé sempre és el nacionalisme espanyol. És el de qui vol liquidar l'altre, no del qui no vol ser liquidat. Jo penso que aquí, a nivell Ciutadans, el seu discurs de criminalització ha fet molt de mal, molts se l'han enfundit aquí dins del cap, van acomplexats, i jo el que no em crec és que hi hagi gent que li faci por dir-se nacionalista, però que el dia de demà ens puguin fer un aduí amb els tancs davant. És a dir, si no tens la valentia de dir el que ets, evidentment tu no em portaràs mai a la independència. Perquè a la gent li agrada més dir-se no, soc patriota, nacionalista, això és ben bé un discurs que ens hem inventat aquí. No, això ho deia la Faes de l'Aznar. Ella diu, jo no soy nacionalista, nacionalistas son los malos, los vascos i el d'allò. Jo soy patriota, que és una altra cosa. Tot això ve del patriotisme constitucional d'Habermas, hi ha un rerefons ideològic, etc. De gent que molts havien estat vinculats al partit nazi, curiosament. No. I per tant nosaltres ara diem que no som nacionalistes perquè hem assumit el discurs dels altres. Jo penso que si tu assumeixes el discurs dels altres ja has perdut. O sigui, ja no cal dir que vas a la independència, perquè si el teu marc mental ja és el de l'adversari, i això veiem que alguns partits independentistes ho fan i ho han assumit, doncs llavors ja no cal tirar endavant. Hi ha algun partit que ara mateix se salvi, que creguis que estigui tirant millor? Al meu parer, els partits polítics haurien de tenir un projecte nacional. Quan dic projecte nacional, per exemple, vol dir que els espais de poder que ells ocupen el fessin servir a favor dels drets lingüístics. Entre altres coses, Els partits polítics han de fer moltes coses. Han de governar, han de donar benestar a la gent. Aquí estem parlant de llengua. Aquí parlem de llengua. Hi ha algú, als partits polítics independentistes, que controli què fan les seves 400 alcaldies? No ho fa ningú. Si tu preguntes a nivell intern, no hi ha ningú que vigili que facin les coses en català, etc. Per exemple, l'altre dia va sortir
que el Teatre de Sant Cugat, governat per un partit independentista, Sí, Sant Cugat. Sant Cugat, la meitat de la programació d'aquest primer trimestre és en castellà. La meitat de la programació. Hi ha algú a nivell intern d'aquest partit, que no direm quin és, que controli que les coses es facin en català? Escolta'm, tu guanyes les eleccions, jo suposo, perquè la major part dels teus electors el que volen, entre altres coses, és que promocionis la seva llengua, la major part dels que et voten. Doncs ens trobem amb coses d'aquestes. És el que dius que és com si no ens imaginem doncs, el PP de València o d'on sigui doncs, fent una festa i portant El Super 3. Escalariac. O Escalariac, sí. Portarien doncs, els seus, no? Que diguéssim que també ens costa, doncs, el que hem votat costa dur-ho a terme sense... Tot és en complexes, no? És ai. I manca de consciència. És a dir, hi ha molts polítics, tu de vegades parles amb polítics, i és que no tenen cap consciència lingüística. No saben de què parlen. És a dir, emocionalment, ells estan a favor d'una cosa que es diu independència, emocionalment, però com ho pot ser qualsevol persona al carrer. Com ho pot ser el verdulaire d'aquí al davant, que ell no s'hi dedica a la política, ni falta que fa, ni cal que tingui una superconsciència lingüística, però quan tu et presentes per representar la comunitat, evidentment tu has de tenir un mínim de consciència. Hi ha molts polítics que no la tenen. Entre altres coses, perquè ho hem dit moltes vegades, falta formació sociolingüística als profes, per exemple, però també en falta als càrrecs polítics. Però i com pot ser, doncs, a Catalunya, que el català és un tret d'identitat tan important, com pot ser que no hi hagi ningú al govern amb enteniment lingüístic? Cada dia els partits lingüístics, si tu analitzes el seu discurs, donen menys importància al català. De fet, els partits polítics independentistes ja no diuen que ni tan sols el català sigui important per ser català. Perquè el seu discurs és, si som catalans tots, a nivell administratiu, la llengua ja no té cap importància, perquè a Catalunya es parlen moltes llengües. Si tu fas un discurs que no va en la línia de dir, per ser català, és molt important que aprengueu el català, i que entreu dins de la comunitat lingüística, tu estàs traient valor al català i, per tant, estàs desincentivant els alòglots perquè aprenguin català. Si tu et diuen que per ser català no cal saber català, per què el vols aprendre? És a dir, si en un mercat globalitzat que a les empreses ja sabem que el català no té gaire importància, excepte a Bon Preu Esclat, i altres empreses, si tu ja saps que no té gaire importància, com a mínim ha de tenir un valor d'identitat, que això és el que hem fet al País Basc. De dir, ei, hem de recuperar la llengua dels avis, dels besavis i dels rebesavis, perquè és molt important ser euskalduns per continuar sent bascos. Hi ha hagut gent que ha après el basc, que és una llengua molt complicada, només per transmetre als seus fills, és a dir, per projectar-se al futur. Hi ha molts partits polítics aquí que no donen importància al català a nivell discursiu. Si tu fas aquest discurs, no incentives. El Barça, el Futbol Club Barcelona, creus que és un exemple de vegades o creus que tampoc va gaire ben encaminat? Home, jo penso que el Barça, que en alguns jugadors els hi paga fins a 10, 15, 20 milions d'euros, si volguessin, no només a la Masia, a la Masia podríem fer molta més feina. Hi ha gent que ha passat per la Masia. L'Ansu Fati el parla, no? L'Ansu Fati el parla, però hi ha hagut molts jugadors encara més rellevants que no l'han parlat mai. Encara que siguin estrangers, és igual. Hi ha estrangers que en 3 mesos aprenen català. Sí, depèn d'on siguin. Sí, si tu pagues 20 milions d'euros, m'ho invento, o 10 o 15 a una persona, si tu li poses la clàusula has d'aprendre català, no dubtis que al final l'aprendrà. Però clar, tu has de tenir mentalitat de poder. Què passa? Que aquí hi ha molts estaments, inclosos els del Barça, que estan diglòssics perduts. Fixa't, a nivell de llengua, no és el mateix a la Porta de l'any 2003 que a la Porta actual. A nivell de reivindicació de la llengua i de la identitat, s'ha afluixat la cosa. Doncs això ho veiem. Va dir, no, Spotify serà en català si el d'allò. Ha passat un any i no en sabem res més. Sí, també a l'Instagram té català, castellà i anglès. Castellà no caldria, no? A Girona només té català, a Girona. De fet, el problema de Twitter, per exemple, és que això ho va denunciar la Plataforma per la Llengua. Futbol Club Barcelona, sense adjectius, és en anglès. I Futbol Club Barcelona, CAT, és en català. No, això hauria de ser al revés. És a dir, això mostra el teu marc mental. Futbol Club Barcelona a seques, que és la llengua oficial del club, hauria de ser en català. I en tot cas, Futbol Club Barcelona -ENG, English, hauria de ser en anglès. Per tant, això mostra una mica els marcs mentals. Jo penso que els catalanoparlants, la major part, tenen un marc mental que no afavoreix l'ús de la llengua. Ara, al Congrés dels Diputats ho faran de poder parlar català o no, al final? No. No faran allò dels traductors i les orelleres? Al final tampoc es podrà. Això s'està fent actualment al Senat, si no m'equivoco des de l'època del Rodríguez Zapatero, que és la Cambra de Representació Territorial, però el govern espanyol sempre ho ha bloquejat al Congrés de Diputats. I, de fet, jo sempre acostumo a dir, estaria molt bé que es pogués parlar català a nivell simbòlic al Congrés, o que el català fos oficial a Brussel·les, m'ho invento.
però les garrofes ens les juguem aquí. I l'important és que tu, quan vagis a comprar a la fleca, parlis català. I, per tant, que es parli català al carrer, als carrers de Catalunya. És com quan diuen, no, és que Europa farà una sentència i llavors vindrà un cavall alat i algú vindrà i et farà la independència. No, la independència la fas tu, no te la farà ningú. Per tant, la independència o el fa els ciutadans de Catalunya o ningú ens la regalarà, amb la llengua el mateix. Però i com fas que molta gent del carrer doncs, tingui aquesta consciència? Perquè, clar, molta gent doncs, té els seus problemes, o un que és potser matemàtic, doncs li importen més les matemàtiques, i com fas que realment sigui ja inconscient que tothom ja, la societat, doncs, parli més català? Com es fa, no? Vehiculant discursos positius. És a dir, tu quant temps fa que no veus una campanya publicitària de la Generalitat animant la gent a parlar català? Quant temps fa que no et sents orgullós dels representants polítics? Quant temps fa que no sents entrevistes a TV3 a gent de fora que siguin en català i amb orellera? Es poden fer moltes coses, fins i tot a les escoles. És a dir, tu tens gent que són funcionaris que haurien de fer la classe en català i ningú ha vigilat. Per tant, la deixadesa ha estat en molts fronts. Es poden fer coses des de diversos fronts per a pujar l'autoestima dels catalanoparlants? Jo penso que sí. I es faran, hi ha pensaments de fer-ho? Jo penso que el Francesc Xavier Vila, que és el secretari general de Política Lingüística, és una de les persones que en sap més de llengua en aquest país. Ah, sí? Ell en sap moltíssim, però també és veritat que ell no ho pot solucionar tot. No pot solucionar els discursos dels polítics. No pot fer virar tot el transatlàntic. Sí que és veritat que la Secretaria General de Política Lingüística, que ara té més rang que abans era una direcció general, s'estan fent coses. Però, evidentment, sense el concurs de la població no ens en podem sortir. I la gent s'ha acostumat, això ve una mica del pujolisme, que l'administració ja ens ho solucionarà tot. Sí. Externalitzem la responsabilitat. Però això ja s'ha vist que no funciona. És a dir, la nació o s'autoresponsabilitza del seu futur o això no xuta. Les institucions s'han de... És a dir, dit d'una altra manera, les institucions han de garantir que tu al cap se t'entendrà en català. I que si et donen una mala resposta, a aquella persona se li obrirà un expedient o se li trencaran les cames, en un sentit figurat. Sí. Ells ho han de garantir. Sí. Però, evidentment, nosaltres, si tu ja vas directament parlant en castellà, doncs no es farà ús del català en aquell cap. Per tant, quan em diuen què han de ser les institucions o les persones, han de ser tots dos fronts. Però encara més important les persones, perquè les persones són les que apreten els polítics perquè ho facin. Els polítics són molt vius, ells volen ocupar els seus càrrecs. Si ells palpen que això de la llengua és important, faran polítiques lingüístiques. Si ells palpen que els seus electors no són exigents amb ell, no faran res, deixaran morir la llengua. Continuaran el seu. I clar, ja n'hem parlat una miqueta abans, però hi ha problema de quantitat de parlants i per la qualitat no creus que va baixant molt ràpid de la llengua? Això també n'hem parlat una miqueta, però com es pot, a part de TV3, tota la pesca, el col·legi, quines altres eines hi pot haver? Perquè... De fet, ara s'està intentant des de la Secretaria General de Política Lingüística i nosaltres com a intersindical hi donem suport, que ara els profes hagin de tenir el C2. Fins ara no es demanava, Vinguin d'on vinguin. Tu, per exercir de profe i mestre a Catalunya, has de tenir el nivell C2. I això s'aconsegueix amb l'ESO ja? Si jo acabo quart d'ESO tinc C2? Es representa o no? Ara, quan tu acabes quart d'ESO, tens el C1, si no m'equivoco. Necessites un altre. Necessites una altra. Que amb una carrera... Que fins ara no s'exigia. Digues. No, que amb una carrera qualsevol de matemàtiques i amb el C2 ja te'l donen també, o no? No. O has de fer a part? No te'l donen, l'has de fer a part. Però de moment no te l'exigeixen. És a dir, a partir d'ara te l'exigiran i hi haurà molta gent que l'haurà de fer. De fet, això ja era la Llei d'Educació de Catalunya del 2009. Si ja ho tenim a la llei, com és que ens hem esperat 13 anys a demanar-ho i, a més, el C2 l'hem barrejat amb 1.000 altres coses? Canvi del currículum, avançament escolar... És a dir, jo penso que els d'Educació han pensat amb els peus. És a dir, aquesta havia de ser la legislatura de la recuperació de l'escola en català i deixa les altres coses tranquil·les. No demanis gaires més coses als mestres. Els mestres i professors és un col·lectiu conservador. En quin sentit conservador? Conservador en el sentit que no volen gaires canvis ni de currículum, ni d'avançaments d'horaris escolars, etc. no? Sí. Per tant, si tu vols demanar coses, has de prioritzar quines demanen. Jo penso que s'havia de demanar el C2, s'havia de demanar que les classes fessin en català, activar la inspecció, etc. Aquí s'ha volgut fer un totum revolutum. Què ha passat? Hi ha hagut moltes vagues, els mestres s'han girat de cul al C2, perquè estan rebotats amb el departament també per altres qüestions, etc. També, que no he tret el tema abans, el tema de polititzar el català, diguéssim, no sé, tens un canal de YouTube en català, ets independentista, per exemple, o fas que parlar català ja s'atribueixi a ser independentista, això també és un greu problema, no? És un problema.
De fet, el català hauria de ser la llengua de tots, de tothom qui ho vulgui ser. Per exemple, jo quan va sortir Ser Catalunya, que és una emissora que jo no me la puc escoltar, de tan espanyolista que és, el Cuní, exacte, doncs jo me'n vaig alegrar, perquè vaig pensar, mira, els socialistes, en comptes d'anar a escoltar continguts en castellà, ho faran en català, espanyolistes, però en català. Per tant, jo penso que és molt positiu que hi hagi, o que La Vanguardia sigui en català, o El Periódico. Penso que és molt positiu. Però no reben subvencions de també La Vanguardia, això del govern i això també? Sí, reben subvencions. Que això no, però tampoc, que creus que caldria donar-los? Sí, jo penso que és positiu perquè tots els governs fan política lingüística. L'Institut de Cervantes rep 70 milions per promocionar el castellà. De La Vanguardia quan els hi donen al govern, ho saps? Posa-li en total poder 1 milió d'euros l'any. Hòstia, però 1 milió ja... Però pel català, per RAC1, per publicitat institucional... Bueno, per moltes coses, No només pel català, per la traducció al català potser els hi donen 250.000 euros. Però és igual, és política lingüística ben invertida. Els votem perquè propicin això. Potser La Vanguardia diria, no ens surt a compte el català. Bueno, nosaltres posem diners públics perquè es faci en català. No ens ha de complexar posar diners públics a promocionar el català. Això és exercir el poder. Tu has guanyat les eleccions per això. I si calguessin 10 milions d'euros, m'ho invento, per aconseguir que La Vanguardia, El Periódico i El País fossin en català, m'ho invento, doncs fes-ho. Ei, no passa res. És igual el que diguin els de Ciutadans i els del PSC, o qui sigui. Ho faran igual. Ells no tindrien el problema de fer-ho al revés, si guanyessin. Clar. De moment no guanyen. El que passa és que aquests partits tenen un mal costum. El mal costum de perdre sempre les eleccions. Doncs mala sort. Nosaltres hem de fer el que hem de fer. Un país com Andorra, per exemple, que és tan petit i l'única llengua és el català, creus que és un model, per exemple, que allà doncs, pot ser el tio més famós del món, però la paperassa és en català. És un exemple, creus, en algunes coses? De, mira, 2 collons sobre la taula... Jo penso que no. Penso que Andorra és l'únic lloc del món on el català és l'única llengua oficial, però curiosament té diversos sistemes educatius. És a dir, hi ha el sistema educatiu en castellà, a Andorra, hi ha el sistema congregacional que és espanyol però en català, hi ha l'escola andorrana i hi ha l'escola francesa, també. És a dir, tens un 30% dels alumnes que t'estudien en francès. Això és estrany, no? Tu imagina't a França que un 30% dels alumnes t'estudiessin en un sistema educatiu que no és el francès. Vale? També és veritat que ells viuen una mica entremig entre Espanya i França i han de fer equilibris. Però, fixa't, ens han sortit notícies com ara els metges se'ls exigirà que tinguin acreditació de català. Qualsevol metge públic o privat a Andorra, Andorra haurà de tenir acreditació de català. I hauran de fer un català també. Fins ara no s'havia fet. Van molt tard. Ara s'ha dit als conductors d'autobús, això va sortir fa poc, heu de parlar en català tant sí com no en els passatgers, a no ser que ells us demanin que parleu una altra llengua. Encara que us parli una altra llengua, vosaltres heu de parlar català. Si us demanen que no, llavors canvieu. Jo em pregunto, molt bé, has estat tota la vida on has estat, per què no ho has fet fins ara? Una altra cosa, ells tenen molts treballadors que treballen de cara al públic, al sector privat, i no se'ls demana el català. Això és inimaginable a qualsevol altre estat. Jo ja sé que ells demogràficament són dependents de migracions, perquè són treballs precaris, perquè Andorra és un microestat que bueno, una mica peculiar, però ells podrien legislar molt més en favor de la llengua. I no ho fan, perquè allà la prioritat és una altra. La prioritat és que la minoria, en molts casos catalanoparlants, s'ompli les butxaques. La prioritat no és tant la identitat com omplir-se les butxaques. Però bueno, fan algunes coses que aquí tampoc encara fem tant, no? Ells són un estat i nosaltres no. La pregunta del milió, creus que es necessita doncs, un estat per, a llarg termini, hi ha alguna altra solució real, palpable, que no sigui tenir un estat propi, perquè 2 llengües, tal com dius, a un mateix estat... Jo penso que tenir un estat ens podria ajudar molt, moltíssim, però fixa't, tu pots tenir un estat, tenir 2 llengües oficials, això, els partits polítics independentistes diuen que el català i el castellà serien oficials, Tenim un estat que té 2 llengües oficials, que és Bielorússia, que hi ha el bielorús i el rus, i el bielorús està en procés de desaparèixer. I tenen un estat. Tenen una llengua molt més grossa que s'està menjant l'altra llengua. Podria passar aquí amb un estat? Per què no? Per tant, jo penso que tenir un estat t'ajuda molt, però no ho és tot. De fet, fixa't, els jueus, durant 2.000 anys, quin estat van tenir? Si l'estat d'Israel és del 1948 i van sobreviure com a comunitat, els gitanos catalans, que porten 700 anys aquí, com s'han fet per sobreviure com a comunitat? La gent que et diu, només amb un estat podem sobreviure, el que t'estan dient és, jo no confio en la comunitat catalanoparlant. No hi confio. Som febles i necessitem el papa-estat que ens protegeixi. Sí, molt bé, el papa-estat ens pot protegir de moltes coses, però no ens pot protegir de moltes altres. La nostra diglòssia, el dia següent de tenir un estat, continuarem igual de diglòssics que ara. Tu hi confies, tu com a Gerard Forés, hi confies en la civilització catalana?
Jo, a veure, si jo faig les coses que faig és perquè crec que hi ha autodeterminació lingüística, que la gent pot canviar, que les comunitats lingüístiques es poden empoderar, perquè si no ja no m'hi hauria posat. El que sí que veig molt difícil és a curt termini aconseguir un estat. I per tant, com que desaparèixer per mi no és una opció, per això fem el que fem, no? Si ves no per plantar batalla una mica. De fet, encara ara, en la transmissió intergeneracional, hi ha més gent que parla català amb els fills que no pas que el que parlàvem amb els seus pares. Encara ara, tot i les dificultats que tenim. Això és un símptoma d'esperança. És a dir, no tot va malament a nivell de llengua. El que passa és que estem en una cruïlla, com dic aquí, la cruïlla final, en un moment de perill i hem d'autodeterminar-nos. No només a nivell polític, també a nivell de llengua. Per exemple, el consum responsable. Tot és política, tot és polític. Allà on tu vas a comprar les peres o les pomes, és un acte polític. Decidir si vas allà on t'atenen en català o no. Per tant, això no depèn de ningú més, depèn de la nostra consciència individual. O sigui, tu ets optimista, ets... No, Ni optimista, ets... activista. Ets activista. Què hauria de passar perquè defallissis, perquè diguessis pot passar alguna cosa o fins i tot l'occità que té... Un 1%. Té un 1%, creus que s'ha de lluitar fins al final o ja està demostrat que hi ha llengües que quan ja tenen aquesta davallada ja no s'hi pot fer res? Hi ha algun punt que se sàpiga allò... No. De fet, els bascos, abans en parlàvem, Sí. l'any 80 hi havia un 15% de parlant de basc. 15%. Actualment són un 25% habituals, Hi ha més gent que el sap parlar. Però que el parlen habitualment és un 25%. De fet, aquest estiu va sortir una notícia que a Tolosa, és un poble de Guipúscoa, s'havia passat d'un 30% d'ús del basc entre la gent més gran a un 72% entre els joves, entre els nens petits. D'un 30 a un 72%. Què vol dir això? A veure, no et cal un estat per poder pujar lingüísticament, calen condicionants, no treure valor a la llengua, abans ho hem dit, i evidentment cal un nivell de consciència que aquí no tenim actualment. Nivell de consciència nacional o nacionalista. Fixa't, els bascos, respecte a fa 20 anys, és curiós, són menys independentistes, però són més nacionalistes. Això ho indiquen, les seves enquestes. Sí. És molt curiós, això. Està bé. Doncs, bueno, jo no dic que haguem de ser menys independentistes, al contrari, jo ho soc. El que sí que hem de fer és poder ser una mica més nacionalistes en el bon sentit. I per què la paraula nacionalista, com parlàvem això, sona més agressiva? No hauria de ser sonar més Perquè ens agressiva? l'han pintat així, però al final les paraules volen dir el que tu vols que diguin. I per tant, si tu ja recules en aquest sentit, recularàs en moltes altres qüestions. Tu has de saber explicar com és el teu nacionalisme. Si no ho saps explicar, doncs ja podem plegar. Perquè, evidentment, els més nacionalistes, i això ho hem de saber mostrar i ensenyar, són els espanyols. Ells són uns nacionalistes... No, nacionalistes no, ultranacionalistes. I això ho hem de saber explicar. Com i per què. De la seva injustícia històrica. És a dir, ells no permeten que una llengua que ha estat perseguida molt durament, no només a l'època del franquisme, de fa 300 anys, no volen permetre que hi hagi una restauració lingüística. No creuen en la justícia lingüística. Això és un acte d'ultranacionalisme total. De fet, voler que una llengua i una cultura desapareguin, d'això se'n diu genocidi lingüístic. A Espanya doncs, està molt ferit de totes les colònies que ha perdut, no? Diguéssim, i no vol perdre Catalunya. No? El 98 encara crema, Cuba i Filipines encara crema. Per ells, perdre Catalunya o el País Basc o Galícia o el que sigui... Seria com perdre les Filipines, no? No, encara pitjor. Evidentment, això és una ferida que tenen. De fet, l'Isaiah Berlin, que era un teòric del nacionalisme, ell va dir el nacionalisme és la resposta a una ferida. En el cas del nacionalisme espanyol és la resposta a la ferida del 98, entre d'altres colònies que van perdre, Sud-amèrica i tal, i en el cas del nacionalisme català, el nacionalisme català és una resposta també a la ferida del franquisme. Exacte. El que passa és que últimament les noves generacions ja no se'n recorden d'això. Per mi el nacionalisme és una ideologia de la transcendència, de dir, jo sóc ara i aquí, però vull que els meus fills i els meus nets també siguin ara i aquí, i siguin d'una manera semblant, que no igual, a com sóc jo. Perquè si no són com sóc jo, seran com són els meus veïns, i no vull que siguin com els meus veïns. He sentit que el teu referent és Manuel de Pedrolo, un dels referents. Manuel de Pedrolo és un dels meus grans Podries referents. explicar una miqueta per què? De fet, el dia 1 d'octubre tinc una conferència sobre Manuel de Pedrolo al CCCB, que hi haurà diversa gent que parlarem de Pedrolo i com ens ha influït. Manuel de Pedrolo va néixer l'any 1918, en una època molt complicada. Ell va lluitar per l'exèrcit republicà, es va trobar amb tot el franquisme i el que va fer va ser emmirallar-se amb molts escriptors estrangers, els existencialistes, Faulkner, els americans, etc.,
i el que va fer, ell era un tità de l'escriptura, és fer molts tipus de novel·les diferents en català, perquè la gent les pogués consumir, populars. Per tant, Pedrolo no és només el manuscrit del Segon Origen, Pedrolo és moltes més obres. Ell, de fet, va escriure entre 70 i 80 novel·les. T'estàs mullant o no? No t'amoïnis. Ho De apurem fet, una miqueta. algunes són novel·la negra, policíaca, altres són novel·les realistes, altres són novel·les fantàstiques, etc. A mi per què m'interessa? Perquè va crear un model de llengua col·loquial molt vàlid per arribar a molta gent i m'interessa també pel seu compromís polític. De fet, ell escrivia uns articles al diari Avui que es deien directament cròniques d'una ocupació. Ell considerava que Catalunya era un país ocupat. Jo penso el mateix, no? Jo el reivindico perquè, entre altres coses, l'espai polític de l'esquerra independentista és un personatge que s'ha reivindicat molt poc. I a nivell de literatura catalana, quan jo vaig estudiar a la universitat, se'n parlava molt poc de Pedrolo. I penso que és una figura transcendent. És vist com de segona, no de primera, no? Com un outsider. Ell era considerat com un outsider. Un llop solitari. Es van amistar bastant amb el... Ell era bastant radical, es van amistar molt amb el pujolisme, amb altres corrents polítics, i se l'ha relegat injustament. Penso que l'hem de reivindicar. Sí, jo em va agradar Homes i no, aquella obra. És increïble, aquella. Una obra de teatre, no? L'obra de teatre, sí. Sí. És molt bonica. Jo començo el llibre citant Pedrolo. És el teu màxim referent, no només d'escriptor, sinó també com a persona. Bueno, en tinc d'altres, de referents, però... Per exemple, el Joan Puig i Ferreter com a novel·lista per mi és un gran referent. Ell no era independentista, va acabar no sent gaire catalanista per qüestions, el trauma de la guerra, etc. Va dir, ui, s'ha arribat massa lluny, etc. Ell es va trastocar una miqueta, és normal que la guerra trastoqui, però a nivell novel·lístic ell va escriure un cicle de 12 novel·les, o de 12 volums, millor dit, que es diu El Pelegrí Apassionat, que també ha estat totalment oblidat i que jo el reivindico a nivell literari, no? A nivell ideològic, doncs, un dels grans referents és el Manuel de Pedrolo. Els que vivim avui dia, 2022, els catalans, a qui creus que li devem més a la llengua? Els de la Renaixença, els del noucentisme... Quina època creus que ha fet més per la llengua? A veure, evidentment, sense la Renaixença no seríem on som. A nivell formal de prestigi del català, evidentment la major part de la gent era catalanoparlant. No, jo penso que les persones que els hi devem més són les persones aquelles anònimes que en èpoques molt dures com el franquisme van continuar transmetent el català. En molts casos ja era gent bilingüitzada, gent que ja sabia parlar castellà, però que han continuat transmetent-nos la llengua. Això no va passar així al País Valencià. Fixa't, a Alacant, l'any 1939 va haver-hi un trencament de la interrupció, hi havia gent que havia tingut fills abans de la guerra que parlaven en català a Alacant i que els fills que van tenir després, l'any 1942, els hi parlaven en castellà. Aquí no va passar. No sé, els condicionants devien ser diferents, també. És veritat que a Alacant va haver una repressió fortíssima, perquè va ser l'últim lloc republicà a caure. Però bueno, jo penso que li devem això a la gent anònima, com els meus avis, com els meus pares, que ens han transmès la llengua. Ara que has esmentat el País Valencià, per què hi ha tants valencians que directament odien el que representa Catalunya i els països catalans? Per què tant? Perquè a nivell de consciència l'espanyolisme ha fet molta feina i també, això no ho hem d'oblidar quan tu coneixes el País Valencià, el fusterianisme, és a dir, el Joan Fuster, per mi és un gran intel·lectual, per mi també és un gran referent, però va cometre alguns errors. És a dir, es va allunyar de la cultura popular, no? Més que el Joan Fuster, els fusterians que van venir després es van distanciar de les Falles, no en volien saber res, les Falles eren una representació popular a nivell de País Valencià, es van distanciar una mica del que era el sentiment nacional que hi havia allà, i clar, això va crear una reacció. I d'això se'n va aprofitar l'espanyolisme. I per tant, jo soc una persona que, ja ho saps, aquí parlo de tota la comunitat lingüística completa, però hem de tenir en compte els condicionants que hi ha. De fet, hi ha molta gent que diu no, els valencians, tu no parles valencià, tu parles català. Perdona, des del segle XV allà se'n diu valencià. Tu no canviaràs ara el que fa 600 anys està estipulat. A nivell popular ningú diu català, tothom diu valencià. Per tant, s'han comès excessos d'una banda, però evidentment la major part d'excessos s'han comès des de l'espanyolisme, que entre altres coses va posar bombes a la casa del Joan Fuster. Aquí hi ha hagut un factor polític, la UCD va fer molt de mal, als anys 80. La UCD són els que van crear el blaverisme. Els que havien pactat amb els socialistes, que es diria País Valencià, i llavors un senyor de la UCD, que es deia Emilio Attard, en una entrevista al Temps, ell ho va dir. La imbecilitat de la comunitat valenciana me la vaig inventar jo. Perquè el que es tractava era que el País Valencià no se sentís país, no se sentís nació, per això van dir comunitat valenciana, que això vol dir ni xitxa ni limonar, no?
Per tant, aquí va ser una operació d'estat. Però, evidentment, no ha ajudat gens que des de Catalunya s'hagi mirat amb displicència els valencians. Ui, aquests que voten al PP... Fixa't, la gent catalana baixa molt poc al País Valencià. No, la interrelació no hi és. No hi ha germanor, no hi ha fraternitat. Clar, des de baix no hi ha estat, però des d'aquí dalt no s'ha posat carn a la graella perquè hi fos, tampoc. I, per tant, hem de fer una mica d'autocrítica des de Catalunya. O sigui, els polítics ens han volgut enfrontar una miqueta amb els valencians. Els del País Valencià, segur. I els nostres, més que res per indiferència o per por o per complex. No, allà ja ho tenen prou complicat, no ens hi posem gaire. Bueno, però tu un mercat lingüístic sí que el pots propiciar, no? O pots intentar-ho. I no s'ha intentat en aquest sentit. I les Balears com estan ara realment? Tu que controles les estadístiques. A veure, les Balears fa 20 anys hi havia més d'un 50% de la gent que parlava català, habitualment. Ara és un 35%, les últimes enquestes. Com Per què? Catalunya. Exactament. Perquè allà cada any, les Balears són la comunitat de tot l'estat espanyol que més creix demogràficament cada any, en percentatge. De gent... De gent nascuda fora que van a fer allà treball precari. Perquè ja saps que allà el sector hoteler és molt potent. A Eivissa, l'illa d'Eivissa ha passat en pocs anys de més d'un 40% de parlants de català a un 22% actual. I l'última enquesta va dir que entre els joves, els nens de les escoles, només un 5% parlava català, entre ells. Un 5%. Això ve del model econòmic que han creat allà, allò que se'n diu la balearització. Evidentment, això hi influeix. El model econòmic parla molt de la llengua, igual que l'urbanisme. No és tan important el pressupost de la Secretaria General de Política Lingüística com el model econòmic que tu tens i l'urbanisme que practiques. Perquè en català això, no sé si ho hem dit en algun moment, però s'ha de poder fer tot, no? S'ha de poder envair un país en català, s'ha de poder comprar droga en català, s'ha de poder ser bona persona en català, ser mala persona en català, s'ha de poder animar el teu equip en català, s'ha de poder insultar bé en català. No t'ho pregunto si ens falten. Per què ens falten aquests recursos a vegades per dir, en comptes de dir no s'arriba, esto es un atraco, un camp de futbol, per què no podem dir-ho en català? No, perquè venim d'un llegat històric diglòssic. Pensa una cosa, la gent diu, a nivell col·loquial en català no coneixem gaires expressions col·loquials. Va haver-hi un gran trencament, que era el franquisme. Va haver-hi després totes les televisions en castellà des dels anys 60. Tot això va ser la seva, va fer la seva feina. Sí. Per tant, això hi és, el trencament aquest. Evidentment, com tu dius, el català ha de servir per tot. Què ens ha sobrat? Jo penso, ens ha sobrat noucentisme. És a dir, voler que el català fos una llengua de prestigi, ser la llengua de la poesia, del teatre... Molt bé, però el català ha de ser moltes altres coses. El català ha de ser la llengua de les pel·lis, ha de ser la llengua de les plataformes, ha de ser la llengua dels youtubers que diuen renecs, que fan bajanades, que fan l'idiota a TikTok. És a dir, el català no només ha de ser la llengua d'etiqueta en la qual els castellanoparlants s'emmirallaran i de prestigi. Això no ha funcionat. És a dir, o el català és la llengua de les masses, o el català no anirà enlloc, serà la llengua d'una minoria que acabarà desapareixent. Per tant, ens ha sobrat noucentisme i ens ha sobrat popularitat. El noucentisme, per la gent que no ho sàpiga, és quan de l'època del Pompeu Fabra, no? Que van fer coses molt bones. Per exemple, el Pompeu Fabra va dir, escolteu-me, hi ha molts tipus de llengua. Aquí tothom escriu com li rota. No? Sort que va fer el que va fer. No? Ell va normativitzar la llengua. Exacte. Jo pensava més en gent com Xènius, com el Carles Riba, o el pujolisme. El pujolisme no vol trencar mai cap plat. És a dir, vol ser molt educat, molt correcte, té una certa distància emocional amb tot el que és més popular. Això ja ha estat. Per tant, no, hem de tenir una cosa, però és que també hem de tenir l'altra, perquè no són coses excloents. La normalitat és això, tenir un registre culte i tenir un registre popular, col·loquial i fins i tot vulgar. I per acabar, i ara sí, vols fer una crida a la gent perquè doni suport més a la gent que fa contingut en català? Fem una crida? Sí, jo el que us volia dir és que actualment a les plataformes, tenim plataformes, per exemple, de vídeo com Amazon Prime, que han doblat per iniciativa pròpia els Anells de Poder, per exemple, en català, estan fent altres pel·lícules en català. Jo el que us demano és que les visualitzeu, que les mireu en català, perquè només així podrem demostrar a les grans empreses americanes que el català és útil, que el català té un mercat, que el català val la pena, i així aconseguirem crear de nou el cercle virtuós que fa 20 anys teníem i l'hem perdut, del contingut audiovisual en català. Penso que el contingut audiovisual és una de les batalles que se'ns plantegen en la globalització, serveixen per crear comunitat i, per tant, us animo a fer això, no només això, sinó també a consumir i a comprar en aquells establiments on sabeu que respecten els vostres drets lingüístics. I que vagin al bon preu i a l'esclat, doncs, no? També, entre d'altres llocs, perquè, com deia el Quevedo, poderós cavaller és el diner. I, per tant,
hem de fer un consum responsable. I també, si vol, que se subscriguin a l'Escaquimat, també. Exacte. Us convido que us subscrigueu al canal de YouTube del Quim, que aquest és el 9è o 10è o 11è vídeo que fa, exacte, amb molta il·lusió, Molt ben vist. i per tant subscriviu-vos, Que surt de franc, és gratis. i és una persona jove que parla en català, que s'interessa pel català, però que parla de moltes altres coses que no són el de català. coses que molt controvertides. Jo, el que faci falta, el que calgui. Exacte, seguiu-lo. Moltes gràcies, Gerard. Vinga. Puta mare. Bé, no? Bé. Puta mare. A mi em feia patir ara al final perquè no se't veia tu gaire. No, se'n veu. Ah, se't veu, perquè t'he vist molt al racó. Dic, merda, que no se't veu. No pateixis, perquè s'eixampla. Ah, s'eixampla. Sí, això.